Els insectes del Delta de l'Ebre i la música a la Catedral de Tortosa són els estudis guanyadors de la segona edició dels Premis de Recerca per a Estudiants de Batxillerat, que el Consell Comarcal del Baix Ebre ha convocat per incentivar els estudiants preuniversitaris en el camp de la investigació i per promoure la recerca sobre la comarca del Baix Ebre. L'alumne de l'IES Camarles, Xavier Alfonso, ha guanyat el Premi Pare Romanyà en l'àmbit científic-tecnològic. En el seu estudi, els insectes del Delta de l'Ebre mostra els diferents tipus d'insectes que habiten en aquest espai natural i que són molt importants per mantenir l'ecosistema del Delta. El Premi Federico Pastor, en l'àmbit humanístic-artístic, ha estat per a l'estudiant Ferran Miquel Benaiges, de l'IES Joaquim Bau de Tortosa. L'estudi i la música a la Catedral de Tortosa realitza un repàs per la història del cor catedralici, dels mestres de la capella i dels intèrprets més importants. Durant l'acte de lliurament dels premis, el president del Consell Comarcal, Andreu Martí, va destacar la qualitat i el nivell dels guanyadors d'aquesta edició i va afegir que aquests premis han de servir perquè els joves estudiants dediquin temps i esforç a la recerca científica i humanística. Des del Consell Comarcal, enguany és el segon premi de recerca. Pensem que tant per la vessant humana com per la vessant més científica hem de seguir impulsant i promovent la recerca als IES i el fet de que els joves investigadors de la comarca del Baix Ebre puguin ajudar a explicar, a promoure i tots plegats des de les administracions i des dels IES puguem fer aquesta feina, doncs ens congratula. La intenció és de seguir treballant en aquesta direcció i a la vegada vull agrair molt especialment als guanyadors, als dos IES també i a tot l'equip docent, especialment als tutors, i donar un missatge perquè l'any que ve puguem seguir amb aquesta línia, amb aquesta direcció de fer que la recerca a la comarca del Baix Ebre sigui una cosa de tots. Amb l'esforç de tots plegats, segur que la recerca anirà endavant. Poden concórrer a la convocatòria els estudiants de segon curs de batxillerat de qualsevol IES del Baix Ebre. El guardó consisteix en la publicació i la difusió de les obres guanyadores.